A partir del regnat de Carles II, el fill de Felip IV, va iniciar-se l'anomenat neoforalisme, un període caracteritzat pel retorn a l'estat hispànic plural, que reconeixia els drets i fórmules de govern de cadascun dels seus regnes. Per tant, a Catalunya es van respectar les seves constitucions. El motiu va ser un intent de fer oblidar als catalans la situació que s'havia viscut entre 1640 i 1659, amb la definitiva pèrdua de la Catalunya Nord. Catalunya pertanyia a la Corona d'Aragó, una mena de federació d'estats autònoms, cadascun amb les seves pròpies característiques i lleis. La Corona d'Aragó, al mateix temps, formava part d'una institució supranacional que, juntament amb Castella i amb els altres reialmes, estaven agrupades sota la dinastia monàrquica, però cadascun d'aquests territoris tenia la seva pròpia manera de governar-se amb formes pròpies quan el sistema legislatiu, fiscal i jurídic correspon. A partir de 1660, una vegada superades les destrosses generades per la Guerra dels Segadors, Catalunya va iniciar una recuperació econòmica. La ciutat destacada en aquesta embranzida va ser Barcelona, que a més va modernitzar les seves defenses amb bastions. L'agricultura va incrementar la seva producció. El comerç marítim va revifar gràcies a les exportacions de vi i aiguardent cap al mercat americà. La indústria tèxtil s'impulsà de manera notable i va començar-se a comerciar amb l'Atlàntic de manera important, principalment amb Anglaterra i els Països Baixos. Va ser una època de gran dinamisme i innovació, i la ciutat va començar a créixer. Però en morir Carles II l'any 1700, el darrer i malaltís rei de la família dels Àustria, la situació a Europa va canviar de manera radical. Aquest, no se sap si per pressions o mals consells, va deixar com a hereu dels seus regnes a Felip d'Anjou. Més tard, Felip V, el que era net del famós Lluís XIV, el rei Sol, i príncep directe, hereu directe de la corona francesa i de la dinastia dels Borbons. Però aquest testament va produir una forta oposició de les altres potències europees, Anglaterra, Holanda, Portugal i Savoia, que veien amb por la unió de regnes tan poderosos. Així doncs, van començar a recolzar a l'arxiu Carles d'Àustria, príncep no directe i descendent en línia directa de Carles II, que també reclamava el tron. El conflicte internacional va començar en el moment en què Felip V va posar en pràctica el testament de Carles II i va començar a regnar els regnes de la península rebent el recolzament directe de la cort castellana. Però el rei va actuar amb rapidesa i, aconsellat pel seu avi, es va voler guanyar les simpaties dels catalans i per aquest motiu es va casar a Manresa i posteriorment a Barcelona va jurar de complir les seves constitucions. Però Felip, només sortir de terres catalanes, va començar a trencar els juraments i va demostrar ràpidament les seves intencions de monarca absolutista. Cal esmentar que hi ha també raons pràctiques al darrere de les decisions dels catalans. En començar la Guerra a Europa, Felip va imposar la fi del comerç amb Anglaterra i Holanda, que donaven suport als Habsburg. Aquests dos països eren els principals clients de producció catalana, generant un daltabaix econòmic al país. També cal recordar que els catalans havien perdut, a partir de la Pau dels Pirineus, tota la Catalunya nord a mans dels Borbons, i això no generava gaire simpaties. I si amb això no n'hi havia prou, a més, Felip V va nomenar com a virrei el duc de Velasco, que, no sentia gaire afinitat amb els catalans i que no era procliu a complir cap de les constitucions. A més, es va dedicar a perseguir els representants del bàndol austriacista i el desafecte es va convertir en odi. L'any 1705, els catalans es van rebel·lar. Prestigiosos militars catalans es van reunir en secret amb els membres de l'exèrcit anglès, concretant-se en el pacte de Gènova. Cantaven els ocells quan veren els vaixells davant de Barcelona.
En aquest, Anglaterra es comprometia a portar la flota a les costes catalanes i ajudar a aquests a fer el seu aixecament armat. Ambdós països aportarien milers de soldats per iniciar la guerra a la península, a canvi d'apoyar el bàndol austriacista. Anglaterra es comprometia a fer respectar les constitucions de Catalunya. L'arribada dels anglesos per mar amb el candidat Carles d'Àustria va generar un tom a la guerra. Només arribar, l'austríac va jurar les constitucions. Tota Catalunya va aclamar la presència de l'Habsburg i la seva dona Elisabet Cristina, que es va deixar seduir per la ciutat. La reina es va guanyar l'afecte de la ciutat i quan es va produir l'absència del seu marit, ella va fer una enorme gestió del territori i, per tant, també es va acabar guanyant el seu respecte. Catalunya va iniciar ràpidament la recuperació del seu propi territori. Felip, davant de totes aquestes notícies, va decidir enviar un exèrcit i un combinat de naus franceses per intentar assetjar la ciutat per mar i bombardejant-la per terra. Però aleshores la bona fortuna va assistir al rescat dels catalans i es va produir un eclipse total solar. Aquest fet, juntament amb els socors de la flota anglesa i balear, va fer que aquesta es retirés. Els catalans van veure un auguri en el fet de que el sol marxés. El rei Sol, Lluís XIV, havia estat derrotat, havia estat eclipsat. L'onada es va estendre per tota la corona catalana aragonesa, que en poc temps es va manifestar antifilipista. L'exèrcit austriacista es va posar en marxa i va arribar a portar la guerra fins i tot a Madrid, en 2 ocasions. Però, tot i ocupar-la, els castellans els van fer fora. No la van poder conservar. Després de 2 intents, es va produir l'atac combinat entre francesos i castellans a la batalla d'Almansa, on la derrota austriacista va suposar un gran pas en la consolidació i dominació de la península per part dels Borbons. Successos posteriors, com la cremada de la ciutat de Xàtiva, van distanciar encara més el poble dels territoris de la corona d'Aragó dels Borbons i dels seus partidaris. Lluites en les ciutats com Alcoi, Dénia i Alacant, però no van impedir la posterior conquesta del Regne de València i, més tard, el de la corona aragonesa. L'any 1713, Carles va rebre notícies d'Àustria. El seu avi i posteriorment el seu pare havien mort, deixant-li contra tot pronòstic la corona d'Àustria. Això va fer canviar la balança d'aliances d'Europa. No volien un monarca d'Àustria com a monarca dels regnes ibèrics. Si fos així, passaria el mateix que amb el Borbó, amb el qual estaven en guerra. Aleshores, Felip, de manera intel·ligent, es va moure i va acceptar renunciar a ser el futur rei de França a canvi de ser el monarca dels regnes ibèrics. Els holandesos i anglesos, aquests especialment últims, van rebre Mallorca i Gibraltar a canvi, ho van veure amb bons ulls i van decidir abandonar la causa austriacista. Davant d'això, Carles va decidir abandonar Catalunya amb l'excusa de dirigir-se al seu regne per coronar-se. I amb això, Catalunya es va quedar sola. El juliol de 1713, un exèrcit espanyol va iniciar l'assetjament de Barcelona. 35.000 soldats d'infanteria, 5.000 de cavalleria enfront dels defensors de la ciutat, que no eren més de 5.000 homes armats, comandats pel general Antoni Villarroel i dirigits pel conseller en cap de la Generalitat, Rafael de Casanovas. L'assedi del Borbó a Barcelona inicialment el va portar a terme el duc de Popoli. Aquest va decidir assetjar la ciutat bombardejant-la dia i nit. Fet insòlit, perquè no s'acostumava a atacar ciutats d'aquesta manera. La defensa catalana va ser ferotge. Els miquelets no paraven de fer forat en les línies de rereguarda borbòniques i Cardona, l'última gran plaça fortificada, va aguantar fins al final de la guerra, fins i tot més enllà del que va aguantar Barcelona. Durant l'assetjament de Barcelona, que va ser molt llarg, un any sencer, la resta del Principat va ser ocupat per les tropes de Felip V. El 1714, cansat, el rei va fer cridar el millor general de França, el duc de Berwick, que va prendre el comandament del setge de la ciutat. Amb el duc de Berwick es va iniciar el que s'anomena la compta enrere de la caiguda de Barcelona. Aquest va canviar literalment d'estratègia
i va fer servir tècniques molt més modernes per fer caure la ciutat. Mitjançant trinxeres es van anar aproximant a poc en els murs d'aquesta, i quan això es va produir, va fer caure aquests bastions. Però la ciutat va aguantar. Després de diferents atacs, els catalans encara van fer front en l'interior de la ciutat. L'11 de setembre de 1714 va significar la fi d'aquesta defensa. Barcelona va capitular després d'un últim i cruent atac en el qual Casanovas va ser ferit i Villarroel va morir. Després de la derrota catalana, Felip V va decidir reorganitzar el sistema polític espanyol, en el qual s'afirmava que tots els habitants dels distints regnes de la corona espanyola eren súbdits del rei, sense diferències polítiques i legals. El 1716 es va promulgar el decret de nova planta que establia els trets bàsics del nou sistema de govern. Suspensió dels drets propis de Catalunya, introducció del castellà com a llengua única, creació d'un nou impost cadastre per incrementar per 6 els impostos dels catalans, la presentació permanent de les forces d'ocupació, especialment a Barcelona, amb la creació de la Ciutadella, fortalesa que apuntarà permanentment els seus canons cap a la ciutat. Després d'aquesta situació i per reforçar la unificació dels seus regnes en un sol, va dividir tot el territori en províncies. D'aquesta manera es va centralitzar tot el poder en la seva persona.